No sales, ¿no? Aquesta només que farem una prova perquè quantes voleu? Perquè clar, aquí hi ha un grup molt gran. Sí, per això... Quantes? Jo te passaré volen tanta que se me... Ara jo voldria Aquí ho tens. No sé, no se sent la veu meva. Tot se sent tot. Però digue'm, què vols? 2 minuts. 2 minuts. Abans de comentar, no, saps que... O sigui, jo tinc... Yo lo que...
la tinta que hay a las 3 de la tinta que voy a checar y no la clase. Dos horas. Yo, ¿dónde lo tengo? La pinca, la que Encara. Hasta que pasarà el disc no? ja esto és com los collons. Tota sencera, no? Tota sencera. Sí? I tant. I per què a mi no me surt? Hay 4 o 5 trossos només. Tu pica el tros. Tu pica sobre el tros i surt. És que aquí també surt, però si tu toques el primer, llavors ja comença a donar tota la pel·lícula. Ah, vale. Ja deia jo, serien 4 o 5 trossos, dic, no sé si la Bueno, això és el que fa, hòstia, el que le diuen, espera, com se diu això? Això li diuen la presentació de tot el que ha dit. I llavors aquí toca la primera, i llavors ja comença a funcionar tot, però ha quedat se sent tot perfecte. Vaig a fer unes fotos, ara vinc. Va, Si quedem així, després ho saps. molt bé.